Bon dia. Som l'Escamot Verd i som una organització secreta que lluita contra el canvi climàtic. I ens han dit que vosaltres també sou una escola molt sostenible en aquest aspecte. I per veure si és veritat això que ens ha arribat als nostres vides, per veure si som una escola verda, volíem veure de quants de vosaltres heu portat una carmella a un control, és a dir, material reutilitzable per reciclar i passar i ho hagi fet amb un pla que tingui dins d'aquest control. No gasta tanta aigua. Es un reciclar l'oli a la cuina i després ho portem a un punt verd. Tiempo lo que puedes usar cuando nosotros contaminamos. Con valores de diferentes tipos de reciclar. Nosotros reciclamos con las papeleras de papel, papeleras de plástico Hem pensat de canviar o demanar que canviessin d'ajuts a una espècie. Diferentes reciclatge el paper. Aquesta peça, que és la peça que representa, l'haureu de decorar a los taules o mantenir comunal amb coses que tingueu per fer la classe. Després d'això baixarem a la cantina i allà farem un manifest entre les escoles, amb la Ramona i nosaltres, vale? Vivim en un món a la deriva i sotmès als efectes del canvi climàtic. Els joves tenim el poder per canviar el món, tenim les eines i les idees per fer-ho. I és per això que des de l'escola professional Mare de Déu de Montserrat i Sant Ramon Nonat ens comprometem a Anar en contra amb l'aigua i a la nostra vida. A controlar el consum d'electricitat. hacer un bus responsable del llibre. Sí. No estalviar energètic. Aportar información. Habla corta de Demaneu silenci. Anem a fallir. Els uns lluitadors infatigables. I el ser el nou combustible. Perquè, tots junts, si no som nosaltres, qui?